Benvinguts al Campello, poble de pescadors i banyat per la mar, on el peix ha estat i serà el protagonista de molts dels nostres plats. Peix fresc, per descomptat, fresquíssim. Aquest és un poble d'història i tradició. Per això, ací tenen la Torre de la Illeta i més a baix els banys de la Reina, antigues piscifactories i banys de reis i reines, encara que amb el pas del temps la mar ha evolucionat més enllà de la pesca. Estan asseguts en un dels punts neuràlgics de les festes dels pescadors, les festes de la Mare de Déu del Carme. És per això que els porta un calder, plat típic que feien en els vaixells quan estaven en alta mar. Arròs i peix, una combinació exquisida per al paladar i un dels plats estrella de la mostra gastronòmica que té lloc al mes de juny. Fideuà, per poder gaudir de la mar, de la platja i de la muntanya. I al costat d'una platja molt especial, en la qual la seva mascota podrà gaudir d'un bany inoblidable i fer amics. Tanquen els ulls i respiren aquests 23 quilòmetres de costa, 23 quilòmetres d'història, de mar, de mariners i de pirates. No solament la mar és la protagonista dels nostres plats. La terra sempre hi és molt present, com la història i la cultura. Aquest és un lloc d'història, de família. Un lloc que va contribuir al fet que el Campello siga el que és en l'actualitat. Gaudisquen d'aquesta delícia que es menja tradicionalment en família, puchero i tarongetes, per entrar en calor i poder afrontar el dia amb energia. Endolcirem el seu paladar amb aquestes postres. Bunyols, un clar exemple de tradició. I festes, com no. La plaça de l'Església és un lloc de trobada i punt de partida de molts dels actes i festivitats del Campello. El Campello, un poble de tradició, de cultura, de festes, de gastronomia, de mar, de muntanya. El Campello, un poble amb ingredients.